Sí, m'encanta que el món sigui avorrit, sense riures i sense pallapupes. Ei, què està passant? Porto tota la nit buscant un llibre molt important, però no l'he trobat. Oh! Està aquí! En aquest llibre trobaré un conjur perquè el Coronito no pari de riure. ¡Qué lista que soy! Con la R, R de risa, aquí. Risata risol. Está en ruso. Ingredientorum. Brodo de pollo. Caldo de pollo será, ¿no? Calciño es porco. Sí que es porco, sí. Rumore de asno. Cebollum que fa risada. La ceba que fa riure. Que mona. Taquitum pedorum. Goma 2. Y re menorum. Ha funcionat! Advançarem, Coronator! No, és un pallapupes. Què hi fas aquí? Us havia eliminat. Fora d'aquí, no podeu tornar. No.